Entrem ara en política local. Plataforma per Catalunya demana a l'Ajuntament del Vendrell que faci neteja i desbrossament de la franja que separa el torrent del Lluc de l'aparcament del carrer Josep Tarradellas, que és paral·lel al corrent fluvial. Aquesta franja és plena d'herbes de considerables dimensions i també de matolls. Alerten que hi ha força deixalles que podrien facilitar un incendi a la zona. Un altre dels arguments de la petició de P+C és la presència d'insectes i fins i tot de rosegadors, circumstància que es podria reduir amb una neteja del lloc. Cal recordar que el barri en anys anteriors havia patit els efectes del mosquit tigre.